Aquest és el pis. El lloguer ja sap. Està disparat amb aquesta zona. Bé, com a tot arreu. El pis té 40 metres quadrats. No és gaire gran. Però té possibilitats. Ja. El problema és que serem uns quants. Ricard Ostrell busca pis. Molt aviat a TV3. I posats-hi en filera vol dir que no?